l'any del Senyor 2025, a les 12 hores, que el Papa Lleó XIV ha acceptat la renúncia al govern pastoral de la diòcesi d'Urgell presentada per Sa Excel·lència Monsenyor Joan Enric Vives i Sicília, a tenor del cànon 401, paràgraf primer del Codi de Dret Canònic. Sa Excel·lència Monsenyor Josep Lluís Serrano i Pentinat, fins ara bisbe coadjutor de la diòcesi d'Urgell, passa a ser el bisbe diocesà d'Urgell, a tenor del cànon 409, paràgraf primer del Codi de Dret Canònic, i en conseqüència, copríncep d'Andorra, d'acord amb l'article 43.2 de la Constitució del Principat d'Andorra. Donem-ne gràcies a Déu. Prego perquè continueu vivint amb fidelitat l'Evangeli, estimant l'Església i treballant per un país tan ferm com és Andorra, tan fidel a les seves tradicions i sobretot per la nostra diòcesi d'Urgell, l'esposa amb la qual el Senyor em va desposar, on l'Evangeli pugui continuar arrelant-se i donant fruit. Estimeu-vos molt els uns als altres, sigueu acollidors amb els migrants, amb els que tenen menys, amb les persones malaltes o necessitades, i cerqueu sempre arreu la pau. Estimeu el nostre nou bisbe, el senyor Josep Lluís, com m'heu estimat a mi i vau estimar els predecessors, molt especialment el gran record del bisbe Joan Bertialans. Com no agrair a tots vosaltres, preveres, sacerdots, religioses i religiosos, monges, laics i laiques, catequistes, membres dels consells parroquials de pastoral, homes i dones de bona voluntat. M'adreço amb l'expressió de Sant Agustí, aquest pare de l'Església. Per vosaltres soc bisbe i amb vosaltres soc cristià. El primer nom expressa un deure, el segon una gràcia. El primer indica un perill, el segon la salvació. I finalment faig meu el lema del Principat, Virtus Unita Fortio. La unitat del poble, la virtut que ens fa més forts, més plens d'energia, d'excel·lència moral, de valor i de coratge. Treballaré per la unitat, la comunió i la missió entre tots nosaltres i amb els germans en l'episcopat, i això solament ho podrem fer plegats, mirant el Crist, el Fill que ens redimeix. Que el Senyor m'hi ajudi i que vosaltres m'hi acompanyeu. Molt bé. És el bàndol del bisbe Guitart, Els 100 anys aquest bàndol. I per tant és una tradició que també hi traspassem.